I aquests usos inclouen també el de lloguer turístic. Ara que s'acosta la Setmana Santa, tornen a sorgir els dubtes sobre la legalitat del lloguer vacacional. El professor de la UIB i director del màster en contractació turística, Joan Franc, resol els dubtes més freqüents. Puc llogar a casa meva a turistes? Poden llogar vivendes unifamiliars aïllades o bé entre mitjaneres, que són les cases de poble. No es poden llogar actualment, segons els preceptes de l'article 49 a 52 de la llei turística, les vivendes, els apartaments, a blocs de pisos. Hi ha un període mínim per llogar-la de forma legal? Tenim una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Madrid que va determinar que no es podien posar limitacions temporals al lloguer vacacional. La puc llogar per dies, però tot l'any? Evidentment, la comercialització per setmanes o bé per dies, per tant no hauria cap problema, i precisament allà està la raó principal dels canals d'oferta turística, que són per dies o bé per setmanes segons les preferències del turista. Em puc anunciar a aquests canals o webs turístics com Airbnb o d'altres d'aquest tipus? Els canals turístics estan definits a l'impost sobre el turisme sostenible, són turístics i per tant s'han de sotmetre a la llei. Necessita el permís de la comunitat de propietaris? I hauríem de tenir en compte què diuen els estatuts de la comunitat en relació amb aquesta activitat de lloguer a turistes. Si no és legal, a què m'arrisc? Per tant, llogar un pis, que en aquest moment seria oferta il·legal, doncs les multes actualment que s'estan imposant són de 4.000 euros.